segon any consecutiu, els pilots palmarencs Oriol Antona, amb mobilitat reduïda, i en Salvador Rigol, com a copilot, han participat a la cursa de la Baja Aragón. Concretament, han participat en la categoria Para Baja, que és per persones amb mobilitat reduïda, una iniciativa pionera a nivell nacional de l'esport del motor. La Para Baja és una prova, bueno, és una categoria dins de la Baja Aragón i que està pensada, està feta per persones amb mobilitat reduïda. La Baja Aragón és una prova del Mundial de Rides que es fa aquí a Aragó. És fruit de la col·laboració de la Federació Espanyola d'Automobilisme i una associació, una fundació d'aquí a Barcelona, que es diu Step by Step Fundación. La Para Baja la vaig descobrir veient un reportatge de la Baja Aragón i en els minuts finals parlaven d'una nova categoria que era per persones amb mobilitat reduïda. A partir d'aquí vaig mirar de buscar informació de qui ho organitzava i bueno, doncs, quan vaig tenir em van dir que sí que podia participar-hi, doncs vaig iniciar la preparació, que és el que em va donar la motivació per tot entrenar durant tot l'any. La Baja Aragón es tracta d'una prova de les més importants en el Mundial de Rides. De fet, és de les primeres que es van organitzar i de les més importants a nivell mundial. De fet, hi ha la majoria de pilots oficials de marques importants que van a fer preparacions pel Dakar. De fet, quasi un 80% potser són dakarians. Llavors, el muntatge, això implica, clar, un muntatge a nivell mundial de cotxes, d'equips, de camions, de motos, de quads, i, bueno, és un muntatge espectacular. Pel món de l'automoció és un esdeveniment dels més importants. Jo sóc el copilot de l'Uri. Amb ell ens coneixem des que érem petits i hem fet sempre diverses aventures i amb el món del motor sempre hem coincidit. Llavors ell em va trucar un dia fa 2 anys o més i em va dir: "He vist un reportatge i anirem a la Baja Aragón, hi hem d'anar." Em vaig quedar sorprès, però vaig dir: "De què es tracta?" Em va passar un link de YouTube, vaig veure el que era la Para Baja, que és el mateix format però amb una mica menys de trams, és amb circuit més reduït, però pràcticament és una prova del Mundial de Rides i una prova molt important. I vaig dir: "Doncs d'acord, ja ho prepararem." I ens vam posar en marxa, doncs, a buscar tot tipus de sponsors, mirar de trobar un cotxe per anar-hi. I, bueno, de fet, jo sóc el copilot, ell fa de pilot. Tenim un altre noi que és molt hàbil i és el que porta xarxes socials i ens ajuda i s'encarrega una mica de tot el tema mèdia. I un altre noi també de Ripoll que ens ajuda amb el tema de mecànica i assessorament també. Penso que el més important no és que jo hagi fet la prova, sinó que l'actitud que he tingut envers aquest repte, de que en principi no era inassolible i que a base de picar pedra, a base d'entrenar i de vèncer l'esforç, perquè també la gent que tenim discapacitat tendim a quedar-nos a casa, en un lloc que tot l'entorn el tenim controlat i de que tot i les discapacitats es poden fer moltes coses. Aquest any hem decidit fer un compte d'Instagram, NF2 Fighter, per donar visibilitat a l'experiència i per transmetre els valors a persones afectades.